Necessitarem cartró fi, un regle, 7 fils de colors, un pot rodó, un retolador, unes tisores i una barrina. Agafarem el cartró i el pot i resseguirem la base. Amb el regle, dividim la circumferència en 8 parts. Ho numerem de l'1 al 8. Amb la barrina fem un forat al mig. Retallem la circumferència i els extrems de les línies que hem fet uns 2 centímetres. Tallem els fils a uns 40 centímetres. Posem els fils pel mig de la circunferència i fem un nus. Agafem un fil i el passem pel tall número 1 i així, respectivament, fins al número 7. Comencem la polsera pel tall que tenim buit i comptem fins al tercer fil. L'agafem i el posem en aquest tall que tenim buit i anem repetint l'operació fins a acabar la polsera. Llestos!